Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El ciclista martorellenc Israel Núñez ha finalitzat la temporada de la Copa Catalana Internacional BTT 2020-2021 a la 15a posició, una competició marcada per la crisi del coronavirus. Bueno, ha sigut una temporada molt intermitent. Vam començar bé l'any, quan va esclatar tot el mes de març ja es va paralitzar la temporada per complet. I un cop passat l'estiu s'ha intentat retornar, no? La veritat que s'han fet molts esforços per part d'organitzadors per poder portar a terme les curses. S'han pres moltes mesures de seguretat per portar-les endavant. La veritat que per part de tothom s'ha fet un gran esforç i penso que al final s'ha pogut fer una temporada atípica, però s'ha pogut completar. A més de ser afectats també pels entrenaments. Bueno, com la temporada igual, no? Molt intermitent, sí. Sempre amb els dubtes de poder competir o no. La veritat que no sabia si finalment es podrien fer les curses perquè la situació era molt difícil. No hi ha hagut una preparació concreta per als objectius perquè moltes vegades estaves preparant alguna cursa que finalment no s'ha pogut fer. No sabia si finalment el calendari que estava, el provisional que es va quedar després, es podria completar. La temporada ja ha finalitzat amb la cancel·lació de diverses proves com la Portals, entre d'altres. Ja no queda res més. Hi havia una prova de marató que s'havia de fer el 15 de novembre, però finalment s'ha anul·lat. Llavors el calendari internacional ja ha finalitzat i ara és preparar-se per tancar l'any que ve. L'Israel, de l'equip Massi, també valora positivament l'esforç d'aquesta temporada. A nivell internacional s'ha pogut fer campionats del món. La Copa del Món no, perquè ha sigut molt justa de poder-la organitzar de nou, però amb temps i sabent com atacar i prevenir aquest Covid, jo penso que es podrà organitzar un bon calendari amb garanties de seguretat per tothom, mantenint distàncies, mascaretes. Jo penso que al final es podrà fer un calendari sempre quan la situació ho permeti. El ciclista va ser primer al Campionat del Món de Policies i Bombers. El mes de setembre de 2019, notícia de la que es va fer ressò, Martorell Televisió.